ja se sap que les campanyes, doncs, qui les porta, qui les dissenya, fa el disseny oportú en cada moment. Però t'haig de dir que les campanyes no deixen ser més que vídeos que arriba a la gent. Hi ha vídeos de tot tipus, de tots els colors polítics, i cadascú ho fa en funció del que creu oportú. Hi ha llibertat per tot, el que li agrada se'l mira i el que no li agrada doncs no se'l mira. Jo crec que la realitat d'un vídeo és el dia a dia, és l'estar al carrer, és el fer campanyes, el fer arribar a la gent al nostre projecte, de que som catalans però també espanyols, que Catalunya sí i Espanya també, i aquesta és la realitat. I nosaltres, el nostre projecte del Partit Popular és un projecte per sortir de la crisi, per poder crear nous llocs de treball, que les petites i les mitjanes empreses es puguin desenvolupar i que, evidentment, puguin tenir finançament per tal de poder donar llocs de treball, i que les famílies, en general, evidentment, puguem arribar a final de mes. Nosaltres no creiem en la independència. La independència ens portarà per un mal camí, un camí d'incertesa, que fins i tot el propi Artur Mas, que en fa bandera d'aquesta independència, diu que és un instrument, ell només serà un instrument, i un instrument no serveix per gran cosa, és un instrument, però no té criteri. Aquesta és la realitat. Que ell digui que això és mentida, serà ell que ho diu, el senyor Mas, però en definitiva no té un full de ruta, no ens ha explicat clar en els catalans com i de quina manera faria front a les pensions. Avui per avui, si anem cap a la independència, des de Catalunya no es podran atendre les pensions.